Prop de 90 persones van assistir al concert de la banda Wi-Fi High School que va tenir lloc el diumenge 8 de juliol. Aquesta és la primera de les 6 actuacions que tindran lloc a Calonge, Sant Antoni, durant aquest mes de juliol dins de la programació de l'Estiu Actiu. En total, les corals i grups musicals de 6 escoles i universitats angleses actuaran al municipi en diversos espais. El primer concert va tenir lloc al Collet i una de les característiques d'aquest cicle musical és que l'entrada és gratuïta. Grups locals, solistes, corals, tot tipus d'instruments i diferents estils de música conformen aquest conjunt d'actuacions que ofereix l'Estiu Actiu durant aquest mes de juliol. El primer concert ha estat el de la banda Wi-Fi High School i la programació continuarà amb l'actuació del grup vocal i coral Medina High School el proper dimarts 17 de juliol al Collet, l'actuació de Mill Hill Country High School a l'Espigó Costa Brava el dimecres 18 de juliol, l'actuació de City Jazz també a l'Espigó Costa Brava el divendres 20 de juliol i de Bexley Grammar School el 23. Tancarà aquest cicle musical l'actuació de King Edward VI School el 25 de juliol al Pati d'Armes del Castell. L'Estiu Actiu és el programa d'animació turística que organitza l'Ajuntament de Calonge i que durant els mesos de juliol i agost programa 500 activitats d'oci, cultura i esport en família.